Dissabte a la nit, la nau cultural de Valldoreix es va omplir de joves, músics i rock. I a fora, partit de bumper balls. Era el dia del rock a Valldoreix, una iniciativa de Valldoreix Jove, en la que van tocar El Apuntador, Recop i Dròpols, que van omplir el nou cultural de Valldoreix de rock dur, heavy i hardcore, amb un públic entregat.